Hola, bon dia, què tal? Com esteu? És el primer cop que venim a Sant Esteve de Palautordera i volíem saber què podem fer. Molt bé, hi ha moltes coses per fer aquí, Hi ha caminades, sobretot aquí a la base, mireu, us ensenyo aquesta, que podeu fer. Sortint d'aquí del centre d'informació, podeu fer aquesta caminada a la vora de la Tordera i per això es diu la Ruta de la Tordera. També podeu caminar una miqueta més amunt i potser podríeu arribar a un castell que tenim aquí, que és el castell de Montclús. I després, de tornada, podríeu passar per l'altra banda i seguir la ruta del camí. Aquesta és una de les que proposem aquí, al peu del Montseny. Però dins, com que és la porta d'entrada del Parc Natural del Montseny, o una de les portes d'entrada, fixeu-vos, a dins del parc teniu moltes més caminades per fer i totes estan aquí explicades. A vosaltres us deuen agradar els dolços, oi que sí? Doncs mireu, tenim una pastisseria que fan els croissants millors del món, quasi bé, diria, Avui no és un dia qualsevol, si puc gaudir del que tinc. I a més, podríeu anar al Circ-Cric, que fan actuacions fantàstiques que us agradaran molt. El Tortell Poltrona us farà un espectacle fantàstic que ja veureu que us agradarà tant i tant que voldreu tornar un altre dia a gaudir d'altres coses que hi ha aquí al poble. I després també tenim allotjaments, que us heu d'allotjar-vos vosaltres, sí? Doncs tenim un petit hotel, tenim cases de turisme rural, que hi estareu molt bé. I clar, i a l'hora de dinar, un bon restaurant. Alguns són masies que s'han restaurat i ara són restaurants i estareu molt bé, aquí a aquesta porta d'entrada del Montseny. Us sembla? Molt bé, doncs que tingueu una bona estada al Montseny i que gaudiu molt d'aquest poble. Vinga, gràcies. Adéu, bon dia.